Estàs escoltant Penedès en xarxa, el magazín de l'Alt i el Baix Penedès. Que ens seguiu escoltant, som a mig matí, seguim acompanyant-vos des del Penedès en xarxa. Passen 7 minuts de les 11 del matí i ens acompanya ara mateix la Dolors Garcia, presidenta de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Dolors, molt bon dia. Molt bon dia. Em comentaves que has tingut un cap de setmana trafegat, eh? Estàs esgotada. Una mica sí, però molt contents també. Vam col·laborar amb la Fundació Amàlia Soler per l'acte que aquest passat dissabte es va fer en record d'ella i haig de dir que crec que tothom van quedar molt satisfets perquè l'auditori del Vincent se'ns va quedar petit, la qual cosa és molt, molt d'agrair a tota la bona resposta que va veure del públic que va venir. Fas cara de necessitar descansar, però sí que tens un somriure d'orella a orella de que aquest acte va anar molt i molt bé, no? Sí, va anar molt bé. Per tant, genial. El que passa que no sé quan podràs descansar, Dolors, perquè em portes més temes a l'agenda. Sí, això de descansar no és la primera prioritat, no, la veritat. No ho tens apuntat a l'agenda, eh? Diguéssim que no. De moment no pot ser. Molt bé, molt bé. Però, home, també té la seva part positiva, no?, com comentes. Sí. Que és que... No, a veure, estem en aquests moments fent una sèrie d'activitats que crec que són molt maques, no només perquè nosaltres puguem fer-les realitat, sinó per la resposta que poden obtenir d'un públic que crec que els agrairà el poder gaudir d'elles, sincerament. Molt bé. Doncs presenta'ns aquestes activitats que podem gaudir durant els propers dies que s'acosten des de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Doncs mira, per començar, aquest proper dissabte, dia 4, a 8:15 del vespre, al Vinceum, farem l'acte de cloenda del bicentenari del naixement de Manuel Milà i Fontanals. I ho farem fent-li un context de lo que era el personatge, l'època i l'obra. Per això n'hi haurà un concert romàntic de piano, n'hi haurà també una lectura d'obra poètica del Milà i Fontanals, això anirà a càrrec de la Gemma Rovira Medina, que és la pianista, i d'Eulàlia Urgell Sanahuja. Això és com per introduir-nos a l'univers, eh? Això ja és per entrar-te en l'univers del Milà i Fontanals. Després, el Ramon Marrugat i Cuyàs, que és el cap de la secció de Parlar Penedesenc, farà una pinzellada breu, però una pinzellada de la poesia de Milà i Fontanals. I després el senyor Joan Cuscó, Clarassó, presentarà el Manuel Jorba i el Joan Soler Bordes, que són els autors d'un llibre dedicat al Manuel Milà i Fontanals, i haig de dir que aquest llibre es regalarà a tots els assistents que hi hagi en aquest acte. Déu-n'hi-do, com ha estat possible això, no? Perquè no és gaire comú que regalin el llibre. Bueno, es va aconseguir, gràcies al suport de l'Ajuntament de Vilafranca, prou recursos com per poder plantejar-se que aquest tipus de llibre que estan pensat des d'una manera divulgativa doncs es poguessin destinar a un acte com aquest es pogués regalar, perquè és molt important fer difusió de la cultura i de personatges com és en Milà i Fontanals, el Manuel Milà i Fontanals. Home, això representa una visibilitat del personatge de cara a les persones que vinguin, molt important. I una llavor de cara a futur, de cara també a anar mantenint i anar incrementant l'interès pel món cultural. Déu-n'hi-do, doncs molt bé. Prenem nota d'aquest acte on podrem gaudir d'aquest llibre que ens parla de Milà i Fontanals. Què més observarem en l'acte? Bueno, l'acte sobretot és aquest concepte que acabem de dir. És un concepte de que contextualitza el personatge també, i això ajuda també a que s'entengui millor. És a dir, ens ho apropa, no ens ho deixa allunyar. Hem d'entendre que encara que una persona faci 200 anys que va néixer, pot tenir actualitat avui dia, home, i amb això, amb la tasca com va realitzar, i que ens ho podem apropar i sentir-lo que és viu encara, no? I és una mica el que volem fer amb aquest acte, també. Contextualitzar molt bé aquest personatge i que la gent s'ho senti molt, molt, molt proper. Clar, de fet, diuen que ningú no mor fins que se l'oblida, no? Això jo crec que també és cert. Clar, i tant. Per tant, Milà i Fontanals, una figura tan... Sí, bueno, la família en si tenia... Vull dir, realment han deixat una peixada molt, molt important, i en el cas d'ell és evident, no? I penso que s'ho poden passar molt bé aquelles persones que ens vulguin acompanyar. Molt bé.
atenció a aforament limitat, que no passi com sí. L'acte d'Amàlia Soler. Bueno, vull dir, va arribar un moment en què, clar, ja no es podia continuar perquè realment estava ple. I després, el dia 8 de maig, el dimecres 8 de maig, a les 7 de la tarda, i en aquest cas a l'Escorxador, farem la presentació d'un segell de correus personalitzat dedicat a Milà i Fontanals. Això ho va plantejar la secció de Filatèlia, Numismàtica i Col·leccionisme de l'IEP, i ve a cobrir aquells espais, d'alguna manera, que Milà i Fontanals hagués merescut tenir un segell dintre de les emissions oficials, ja és així, no? I com ara el tema dels segells ja no... El correu, diguéssim, la tramesa de cartes per correu ja no és tan intensa, el que sí que s'ha obert és aquesta possibilitat de que es demanin. De fet, si no em falla la memòria, l'any passat es van demanar 600, però no han concedit 600, evidentment no ha arribat a un centenar, de segells que autoritzen a poder-se emetre, que són commemoratius i que venen a cobrir aquest espai, que quedi constància d'aquests personatges. És evident que avui el col·leccionisme de segell té un altre perfil que fa 20 o 30 anys enrere, però també és veritat que la gent que sent atret per aquest tipus de col·leccionisme, perquè col·leccionar li agrada a molta gent un tema o un altre, i el segell té molt encant encara per poder-lo fer, doncs s'hi poden sentir també molt atrets per conèixer com serà aquest segell. I tant, trobo molt curiosa la idea d'un segell, no? És a dir, que normalment sí que quan se celebra doncs, un aniversari tan important com un bicentenari, sí que penses en un quelcom físic, no? Palpable, com a record. Però comentaves que la secció de Filatèlia de l'Institut d'Estudis Penedesencs va tenir la idea, però d'on li va sorgir? Bueno, ells han fet ja diverses vegades aquest tipus d'acció. Per exemple, l'any passat es va fer en relació també al primer manual que es va escriure en català, que també és d'aquí de Vilafranca. És una manera de lligar uns aspectes que tenen a veure amb el col·leccionisme i amb el reconeixement a aquests personatges que tenen prou rellevància com per poder ser reconeguts. En el primer cas era molt concret del món del col·leccionisme, com era el primer manual, però en aquest cas, en realitat, tindria que tenir una base absolutament de tota la parla, no només catalana, sinó també castellana, per als estudis que va fer amb Milà i Fontanals. I realment és una manera de posar en evidència per a aquella gent que s'estimen els segells, que són col·leccionistes i que, a més, amb les seves col·leccions han vist quants personatges s'han vist reflectits i potser alguns no són tan transcendents com en Milà i Fontanals, doncs que ell també tingui el seu segell. Déu-n'hi-do. T'anava a comentar, abans amb l'acte de Cloenda, no?, d'aquest llibre que es presenta de Milà i Fontanals, sí que era una mica més obert a tothom, però el tema del segell sembla tenir un públic més específic, és o no? Sí, pot tenir un públic específic, però l'acte és obert a tothom també. Tothom pot venir, pot veure com és aquest segell, pot conèixer i explicar tot. El senyor Plans ens pot explicar molt bé com ha sigut tot el procés per arribar a aquest punt, no? Jo penso que, si més no, per qui és el personatge i per la curiositat de saber que encara existeix aquesta dèria pel col·leccionisme de segells, paga la pena d'apropar-se. I tant, home, a més una figura doncs, tan nostrada com Milà i Fontanals. Déu-n'hi-do, aquest seria l'acte de dimecres 8 de maig, per tant, dimecres vinent, a les 7 de la tarda, a l'Escorxador. Exacte. Doncs perfecte, Dolors, moltes gràcies també per apropar-nos a aquest tema. Quines característiques ha de complir el segell perquè te l'acceptin? No? Ui, perquè, clar, comentava, se n'han presentat moltíssims. Això ja és més tècnic. Realment, jo ara, aquí, la llista d'exigències no hi és. Una de les coses que està clara és que ha de ser una persona morta, perquè, vull dir, legalment, teòricament... Legalment, teòricament, no podria estar representat viu més que el cap d'estat. Que hi ha hagut, anys enrere, havia hagut algun segell. Algun tripijoc hi ha hagut. Sí, havia hagut alguna cosa curiosa amb aquest aspecte, però realment els segells estan pensats només en si és algú que no és cap d'estat, ha de ser commemoratiu. Aleshores... Però, per exemple, jo puc anar i dir, vull un segell del meu avi. Sí, en teoria sí. Carai. En teoria sí. Tu pots plantejar el projecte que tu vols fer
I llavors et diran, doncs, fer això té aquest cost, i si t'ho aproven, perquè lògicament això passa per una comissió, si t'ho aproven, doncs mira, el tindràs. I seran segells, no porten preu, porten tarifa A, i amb això doncs, especifiquen que pots, en teoria pots fer-lo servir com per enviar correu, vull dir, no hauria d'haver problema. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. En aquest acte de presentació es podran obtenir segells? Sí, sí, sí. Estaran a disposició del públic. El que passa que això sí que no es pot regalar, perquè això té un cost, és diferent. Aquí sí que no pots trobar una via alternativa. És més delicat, eh? No pots trobar una via alternativa. I no tenim capacitat econòmica per poder-lo regalar, sinó encantats de la vida, però no és així. Llavors aquest sí que té un cost, però normalment els segells, el cost que poden tenir, va també en relació a la tarifa. Per tant, no et diré el preu, perquè això qui ho sap realment és el cap de la secció de Filatèlia, i serà ell qui ens informi aquell dia de quin és el preu del segell, però no pot ser una cosa... No pot segur que està a l'abast de qualsevol butxaca, seguríssim. No m'has portat fotografia de com és aquest segell. Tu l'has vist? Jo vaig veure el posset, però no es pot fer públic fins al dia de la... Per tant, ho guardeu una mica sorpresa, eh? Sí, sí. Tenim un cartell que ja començarà a circular, però no és el segell. Ja ho aviso. El cartell no és el segell. Però tu que l'has vist en persona, quina sensació t'ha... Bueno, els segells tenen uns requeriments tècnics bastant complexos per poder fer un bon treball. Llavors, a l'hora d'escollir el material d'origen, s'ha de fer pensant en que després això va amb una peça de paper molt petita i també en quina tècnica d'impressió faran servir. Per tant, normalment tenen tots unes característiques bastant... busquen aquest aspecte de que s'hi pugui reconèixer molt bé el personatge i tendeix a afavorir precisament que no siguin massa carregats, sinó més aviat que siguin clars. N'hi han de fet... També per la mida. Per la mida, perquè són, evidentment, tenen una mida perquè són petits. Abans de les tecnologies modernes, hi havia sobretot dos estils d'impressió de segell que eren molt, molt utilitzats. Un era el gravat, es feia un gravat que es feia normalment en coure i era un treball d'artesania per part dels experts de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, perquè això es fa per aquesta via, i que permetien transportar qualsevol imatge a un gravat, el qual requeria un treball tècnic fantàstic. L'altre era fer el segell en reproducció tipus hueco gravado, que és com una fotografia. I avui dia es fa servir l'offset, bueno, es feia ja fa molts anys fer servir l'offset, que és com més pla, el segell no té relleu. Els segells que es feien amb gravat, eren gravats precisament perquè si passaves el dit per sobre notaves una miqueta tot un món, és un món, i és un món fantàstic. I a més haig de dir una cosa, potser el col·leccionisme de segell com segell no té la força d'abans, però la investigació de la història postal és molt potent, i jo crec que creixerà més amb el pas dels anys, perquè la història del correu és espectacular. És espectacular, vull dir... Clar, i deus tenir molts fils per estirar, també, no? A veure, correus tenim dades des fa més de 2.000 anys enrere, i en especial teníem ja un sistema de correus muntat en l'època de l'Imperi Romà. Increïble. Espectacular. Home, però espectacular. Com, no sé jo la certesa històrica que tenen, però pel·lícules com Gladiator ja veus la importància dels missatgers. No, és que tenia una importància... A Roma... El sistema que es va muntar, i especialment ja, o sigui, a partir de l'època d'August, abastava des del nord d'Àfrica, tota la península Ibèrica, la part de Britània, que era també romana, i arribava fins a alguns punts de la Índia. Tenien un sistema muntat amb unes parades de posta, perquè anessin canviant, i a més August no volia que canviessin el missatger, sinó els cavalls, perquè el missatge podia posar el que vulguis, però el missatger, si estava en el lloc on s'havia produït, li donava el context. Aleshores, tenien subdividit amb espais concrets. N'hi ha un mapa de les rutes de correus del temps dels romans
que està, és un, el que tenim ara és una còpia medieval, però tot apunta que és de l'època, l'original seria de l'època de l'imperi d'August, en què està transformat, és com si fos una sèrie, ara, perquè ens fem una idea més fàcil d'entendre nosaltres. Imagina't uns 20 quadres apaïssats, doncs t'imagines 13 fulles seguides, i allà han sigut capaços de representar tot aquest mapa que estem parlant. Que fort. Físic, més les rutes. I sense helicòpter, eh? No, no, sense helicòpter, i a més, una ciutat té muralla i veus que hi ha muralla. Les ciutats principals estan representades de manera, entre cometes, com personalitzades, és a dir, com si fos una persona. És espectacular. I veus tota la ruta, vull dir, absolutament tota. L'únic tros que no és original correspon a la península Ibèrica. Aquesta Carai. Es va perdre. Carai. I el que hi ha és una reconstrucció feta a base, base de la documentació, no? I per tant, està, i en aquesta peça que està exhibida, hi ha una part, que el color, de, diguéssim, de, això està fet amb pergamí, evidentment, clar, no? Però aquest altre té un color diferent perquè no es pugui confondre i que sàpiguen que això és un muntatge. No? I de tota aquesta història, el segell de Milà i Fontanals que presenteu la setmana vinent. És, de fet, el que ens està recordant tot això és que la humanitat sempre ha tingut necessitat de comunicar-se. I de comunicar-se a través de l'espai i també a través del temps. És a dir, l'obra d'un autor com Milà i Fontanals el que ens permet és saltar la barrera del temps. I et dona una sèrie de dades i de vivències que d'altra manera potser no et completarien el teu propi ésser. En canvi, quan tu pots llegir el Milà i Fontanals o qualsevol altre autor o qualsevol altre gran artista que hem tingut abans, ens permet saltar les barreres del temps i arribar a fer un missatge que ens arriba als nostres dies. I el segell era també aixecar una barrera, va ser molt important, la introducció del segell, per facilitar que qualsevol persona pogués enviar una carta. Ara ens sembla que no té importància, però quan això es posa en marxa, clar, és perquè el cost que tenia el correu abans del segell era molt més elevat i complicava molt la circulació dels missatges. Déu-n'hi-do. Podríem dedicar tot un programa És superinteressant. I a més, afegeixo, el primer correu popular que va existir a Europa es va fer a Barcelona. Déu-n'hi-do. I va ser, si no, no em vull equivocar perquè estic parlant de memòria, i no em vull equivocar del segle, però crec recordar que era el segle XII. O sigui, 12-13 va ser quan es va instaurar. O sigui, imagina't si parlem Tenim protagonisme, eh? Era la necessitat del comerç. El comerç impel·lia la necessitat d'un bon sistema de correus. Sempre. Sí. Per usos particulars, perquè el que eren els serveis, diguéssim, dels governs de l'època, o l'església, o els monestirs tenien el seu servei, però era un servei per ells. Exclusiu. Exacte. Molt bé. Dolors, ens queden només 5 minutets i també volies comentar el tema del recercat. El recercat és una trobada anual que es fa de centres de recerca i estudi de parla catalana. Amb això vull dir que estaran representants a tot el territori que correspon a Barcelona, Penedès, Tarragona, Terres de l'Ebre, Girona, Catalunya Nord, País Valencià, Illes Balears, Alguer, Lleida, la Franja i Andorra. És a dir, dit així és enorme, eh? Sí. Bé, és una trobada que es fa cada any, es fa sempre amb aquella població que és capital de la cultura d'aquest any és Cervera, ocupa un cap de setmana, comença el divendres dia 3 per la tarda i acabarà el diumenge dia 5 al migdia. Hi ha una varietat d'oferta cultural enorme, però sobretot és això, és un punt de trobada per veure i per intercanviar també el coneixement sobre què estan fent els centres de recerca local. Des del que treballa en una població petita o nosaltres que abastem un àmbit territorial més, diguéssim, més extens. Abans de micro tancat em comentaves que al final tot està interrelacionat, sí, que és el bonic d'aquestes trobades. És que és molt, molt important, és que realment són com petites peces d'un puzzle, eh? És a dir, entre tots el que estem fent és recuperar, estudiar, investigar i preservar i difondre. Clar. Amb això el que estàs fent és evitar que hi hagi fuites de coneixement que quan es perden ja no es tornen a trobar.
o costa moltíssim, o queda en un element documental amb el qual perds tota la resta de context. En canvi, quan es fa un treball d'aquesta mena, permet molt bé anar mantenint tot aquest coneixement. Què destacaries, així, amb dos minuts esgarrapats que ens quedes d'aquesta trobada? És molt difícil quedar-se amb una sola cosa. Dir que el Penedès tindrà una bona representació, n'estic segura, i que, d'alguna manera, d'aquí sortiran el que l'any que ve s'ha de fer al Vendrell, perquè l'any que ve el recercat estarà al Vendrell. Ja se sap, oi? Sí, sí, ja és segur que estarà l'any que ve aquí al Vendrell, i aleshores ja el que començarem ja a treballar és el muntatge del recercat aquí al Penedès. O sigui que, molt bé. Tu hi assistiràs tot el cap de setmana? No, perquè coincideix que tinc massa actes, i llavors jo estaré el dia 3, després el dia 4 i el dia 5 tindrem altres representants de l'institut que estaran allà, i jo el dia 4 ja estaré aquí pel tema de Vila i Fontanals. Sí, i de fet, abans d'entrar, tenia una trucada perquè el dia 3 a la 1 hi ha una cosa molt important, que passarem nota de premsa del tema, però que té a veure amb la Carta del Paisatge. Nosaltres estem col·laborant amb la Generalitat en aquest aspecte i amb el Consell Comarcal del Garraf. Tenim grans especialistes en el tema de paisatge i en aquest cas serà el vicepresident, el Josep Antoni Herrera, qui farà els honors de ser el representant de l'Institut, i ho farà fantàsticament, perquè a més ell és un gran expert en aquest tema, perquè jo no puc estar dels dos llocs a la vegada. No, a Dolors, de moment, des d'aquí la ràdio anunciem que no es pot partir. De moment no. Però també és el bo de ser un equip, no? A mi m'encanta treballar en equip. I una cosa que m'agrada molt, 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 és que tothom pugui quedar clar que està fent una feina i que aquesta feina és el que després es veu de l'Institut, és la suma de totes aquestes feines. De fet, amb l'acte del dissabte hi haurà tota una sèrie de persones que són de l'Institut i que entre tots es van fent realitat aquests projectes. I queda palès, no? Vull dir, és molt important. Vull dir, el conductor de l'acte serà el Josep Anton Calvet, que és el cap de la secció d'Història. Ja hem dit que estarà el Ramon Marrugat, estarà el Joan Soler Bordes. És a dir, hi ha tota una sèrie de persones que estan picant pedra cada dia perquè aquestes coses es facin reals. I després estan els equips de voluntariat que ens ajuden, els col·laboradors que tenim, o la nostra secretària administrativa, la Maribel, que fa 18 anys que està a la casa i que, bueno, és d'aquelles persones... Un pilar que fonamental, eh? Sí, perquè a més és d'aquelles persones que té tots els papers com han d'estar. Llavors pots estar tranquil, segur que ho trobes, i això és fantàstic. Molt bé. Escolta, Dolors, des d'aquí al Penedès en Xarxa només donar-te molts ànims per aquests dies mogudets que venen, però l'energia ja la portes. Per tant, que vagi molt i molt bé. Moltes gràcies. I us convidem a tothom a poder assistir a aquests actes, que segur que gaudireu. Doncs, Dolors, moltes gràcies per haver-nos acompanyat des de l'Institut d'Estudis Penedesencs, i ens veiem d'aquí uns dies que ens expliquis com ha anat tot això, d'acord? D'acord, moltes gràcies.